Són boniques aquestes muntanyes, eh? Sí, és bonica. I és domatge que salti, perquè el disc és pas nou, eh? És un disc que s'ha entrapat sempre dins la discoteca i, creu-me, eren reconat dins d'un rodal que si ja no sabia que són entrint del passar a la freqüència 7, veiem a tenir coses. En fi, són segur que ho deu escoltar i me deu perdonar perquè l'estima ben bé aquesta música. Bé, ara anem a continuar perquè els músics s'han arrestat, s'han reposat i anem a passar un pericón de la cobla Combo Gili. I aquest pericón va ser enregistrat ja pas temps, crec que hi ha un any i mig, per la cobla Combo Gili, més la cobla Combo Gili d'ara. I tinc un altre disc, en fi, me tenen de deixar un altre disc que ha estat enregistrat per la cobla Combo Gili i ha pobrès 25 anys. És un matge que puguem pas tenir els dos discs en petit temps perquè haguéssim fet la comparació de l'un i de l'altre, bé, serà per un pròxim cop perquè és el xef de gara, en fi, l'ancien xef de gara d'Argelès, Monsieur Costa, que té aquell disc i creu-me, per li fer deixar un disc tan bé i tan ben entretingut, cal que realment siguem amics, eh? Bon, avui anem a escoltar donc, el disc d'ara i se diu Nit d'Andorra, és un pericón per la cobla Combo Gili. Bon, i bé, crec que la gent que han escoltat aquesta música Nit d'Andorra, si tenien la taula i les cadires descartades, i bé, han pogut ballar. Bé, ara anem a deixar les balles, que són déjà mig i mig, i anem a continuar, ara anem a girar, anem a passar a la partida cantada, perquè amb freqüència sud, s'usa 4.28.3 MHz amb modulació de freqüència, i bé, cal contentar tothom, ja pas fora que els musicians, cal contentar també els cantaires. Doncs els cantaires, ara anem a passar la frontera, en fi, anem a saltar la barralla si volem, perquè entre la Catalunya sud i la Catalunya nord hi ha pas cap frontera, doncs anem a saltar la barralla i anem a escoltar la Salomé. La Salomé que se'n va a nos cantar una molt bonica cançó que se diu Camí de la Font. Camí de la Font per la Salomé. Doncs Jepa, pensi que no s'han enganyat, eh? Va, fa per res, amb el paquet de disques que s'han aportat, sé pas com fas per tirar a trobar, eh? Bé, de tota manera fa per res, i tornem a passar a la Camí de la Font, ho tornem a escoltar, i ara anem a passar a una sardana, una altra sardana cantada per la Salomé, a la plaça hi ha sardanes, i aquí ja hi havia fa fora que la plaça que hi havia sardanes, aquí dins d'estudió eren entrant de ballar, a la taula tremolava, tot tremolava, fa per res, anem a escoltar la Salomé, a la plaça hi ha sardanes. I els cors també. Voilà, tothom ven de s'arrestar de ballar aquestes sardanes, crec que el planxer ha tremolat, els envàs, tot tremolava aquí, eh? Me fa per res, no ens venim de sentar, bufem un poc, que la sardana ara és acabat. Anem a escoltar, doncs, aquell cop ho és, Camí de la Font per la Salomé. És una cançó molt bonica, perquè si escuteu les paraules, vos recordareu quan anàveu a la Font a cercar aigua, quan feia calor, com fa avui, i era ben refrescant. Ara les Font han disparegut d'Argelès i d'un poc per tot, és ben domatge. Llavors, Camí de la Font per la Salomé. Jepa, pensi que hi ha una Font aquí a Baia? Sí, no? Hi ha una Font, crec que raja fora que pel cavalls, eh? Llavors, si no estava a prendre per cavalls per fer un poc de fresca, si passi iria bé, eh? El cavall seria un poc gelós. Fa per res, anem a escoltar la cançó. Escoltem això, doncs. La sem escoltat per això, aquest Camí de la Font, eh? Sí, la sem escoltat i la sem apreciada, aquesta cançó, perquè era una cançó molt, molt bonica i cada cop que la música tornava a partir i bé, en Marcel se deixava agafar, se creia que el disc era acabat i tornava a saltar sobre les platines. En fi, sem arreixit a fer quelcom de bé i ara anem a passar de l'altra banda de la barriera, doncs anem a tornar a venir del banc del Rosselló i anem a escoltar en Jean Pau Giner. En Jean Pau Giner que em va composar aquesta cançó, som segur que hi havia bastant de botures perquè a Bages la circulació és més calma que Argelès, perquè a Argelès, si voleu prendre una bicicleta i passar entre les botures, creieu-me, cal fer que un diuen en francès, dius la on, i dius la on a través de les botures, sobretot que em passen a dreta, a esquerra, que apunta, que baixen, i cal fer bolet. Llavors anem a escoltar en Jean Pau Giner, la bicicleta desbotada, adiu, se va. Tinc la goda de baixar a botar. Bé, aquesta bicicleta, eh?
Oh, la bicicleta era desbotada i si pas amb la gent si, ha, si haurà reixit a votar perquè has de per s'arrestar i votar una bicicleta amb la gent que tenim a Argelès, crieu-me, que el tenim una xança astronòmica, com diu en Jean Pau Giner. Bon, ara anem a deixar en Jean Pau Giner i anem ara dins d'un corn d'Argelès, un corn d'Argelès molt bonic. I és d'homatge que d'aquell corn mai se'n parli. Aquell corn, ben segur, els és que me coneixen saben que és el racó. El racó tot és bo, diuen. Però el racó també era una, com una libra que en l'Astruc, en Monsieur Astruc, havia fundat i havia temps i temps. I el racó és una comuna un poc extraordinari. Allí tot és autoritzat. Ben segur, ara de pic que Monsieur Astruc ha partit, hi ha coses que comencen a ser interdides i comencen a posar paneus, fletges d'un banc, paneu interdits a l'altre. Me, el racó ha continuat de guardar aquell corn típica que sempre era i que la gent coneixien. I el racó, el que me fa plaer és quan arribin al racó, perquè les plaques del carrer són totes en català. La Torre d'en Surra, el camí de les Cinquantanes, la plaça de la Patacada, el carrer del Set i Mig, són tots noms ben catalans. I aquí, quan era jove, que anava a les Baies, vaig conèixer una orquestra en Jorge Barra. Si en Jorge Barra m'escuta, se recordarà quan jugava a la Caravela, al racó allí, dins d'un corn. Era pas un gros truc, jo feia 40 metres quadrats, però eren tots amics que venien, pareix que cada dia, a escoltar en Jorge Barra, amb la seva música, i de cops al lloc de ballar, i bé, escoltaven en Jorge, que ja cantava, ja començava a cantar el català, un català que començava de saia de l'anonimat, i que se començava a fer estimar. I creu-me, en Jorge Barra, en Jordi Barra, com diuen ara, i bé, ha fet un treball que és pas ara que se parla d'ella. Hi ha temps que el coneixi i hi ha temps que parla i que canta el català. I llavors aquí s'usa la muntanya, en fi, la muntanya. Muntanyeta. És una muntanyeta, si vols, sí, per, el racó és una muntanya perquè n'hi ha poques. I llavors al cim d'aquesta muntanyeta, d'aquesta muntanya, hi havia una torre. En fi, hi havia un bocí de torre, una torreta, que se deia la Torre d'en Surra. Els albanys van venir, la van fer baixar, i a poc, entre els uns i els altres, la gent hi van muntar, van començar a enllevar rocs, van començar a gratar, i aquesta torre a poc ha baixat. I ara, la Merí, és en train de fer un xato d'or. Ben segur que un xato d'or serà més important que una torre. Bé, aquell xato d'or serà enterrat. I un cop em van discutir amb en Jordi Barra, oi, a pas temps hi havia a l'arribada del torn del Rosselló, que em va venir a Argelès, i en Jordi Barra em va dir, tenen descompte, el racó, sense la Torre d'en Surra, què serà? Amb aquell cataplasma que se'n van a nos fotre aquí, un xato d'or, mai serà tan bonic com una torre. Si encara tenien la idea de nos fotre una petita torre sota d'aquell xato d'or, sempre tindrien la idea de dir, la Torre d'en Surra ha tornat a néixer, perquè ara, ho sabeu, hi ha una grossa campanya per salvar la Torre de la Massana. La Torre de la Massana, un roc per a la Torre de la Massana, la cal salvar. Ben segur, la Torre de la Massana és altra cosa que la Torre d'en Surra, perquè és una truca que té més importància, se veu de més lluny, i és una altra cosa. Si hi havia un petit roc, cada cop que n'hi ha un de gros per la Torre de la Massana, hi havia un de petit per la Torre d'en Surra, creieu-me, el racó seria content. En fi, crec que amb en Jorge Barra, en Jordi Barra, ben segur, ara el que li cal dir, en Jordi Barra, arribarem a fer quelcom a poc a força d'en parlar i crec que la gent del racó ara comencen de s'envisar d'aquesta perta de la Torre d'en Surra. I en Jordi Barra va fer una cançó molt bonica i li va dir la Torre d'en Surra. Escolteu-li ben bé aquesta cançó i crieu-me que la va composar en Jordi Barra sabia de què parlava. La Torre d'en Surra. Una cançó molt guapa. Què en dius d'aquesta? La coneixies? Sí, la coneixia. Era bonica, i la Torre d'en Surra crec que a poc si tothom s'hi posa i bé la tornarem a fer saia i el racó tornarà a atrapar aquesta Torre d'en Surra que els estivans ens han desmolit i que nosaltres anem a provar de tornar a muntar. Bé, ara anem a girar, el telèfon sona, Marcel, vés-hi. Anem a deixar Marcel a respondre al telèfon perquè podem passar al Disques a presentar i a tothom. Bon, freqüència sud, 4.28.3 MHz amb modulació de freqüència
i el telèfon, ben segur, 421 11 422. Bé, ara anem a girar, anem a deixar el recu, anem a patar dient del sorral, i el sorral, i bé, se passi, ho heu remarcat, bé, han arribat de per tot. Han baixat com la pedra, són el Pallagostís, bé, el Pallagostís de l'estiu, ja us malfieu de què volem parlar, el Pallagostís de l'estiu són aquells que arriben a lloc de ser torrats, són ben, més blancs que les cebes, i quan partiran, i bé, seran torrats i pelats. Doncs anem a escoltar, penjar un Pau Giner, el Pallagostís de l'estiu, una cançó de mes en mes, a l'ordre du jour, com diuen els francesos. Allez, Pallagostís. Com ha fet vent i han d'un altre banc. I bé, s'heu escoltat el Pallagostís de l'estiu d'en Jaume Pau Giner. Ara anem a escoltar en Jordi Barra, una cançó molt bonica. Ja sé que totes les cançons d'en Jordi Barra són molt boniques. M'hi queixa, fai de l'actualitat perquè, sé pas jo, quan l'escolti tinc carn de gallina. I crieu-me, per me fer venir carn de gallina, quan escolti una cançó, cal que sigui molt bonica. Vos la deixi escoltar, és en Jordi Barra, i vos parlarà, deixeu-me el temps. El meu padrí es deia Jula, Argelers li deien en Jula el sastre. Deixeu-me el temps. Jordi Barra, eh? Què en dius d'aquesta cançó? Ah, són totes boniques les cançons d'en Jordi. Sí, però aquesta cançó és un poc dedicada per a tota la gent d'Argelers, perquè en Joel el Sastre, jo el som coneixit, jo era jove quan el vaig conèixer, però en Joel el Sastre me recordi que muntava el campanar a adobar el rellotge amb aquesta manivela que tornava a muntar els pesos fins a dalt per poder fer marxar el rellotge perquè tothom hi tingui les hores, i hem pres amb la canya que muntava cap al Carrefour per poder posar les agulles en plaça per que la pendula sigui a l'hora. Ara és tot electrònica, el campanar surt d'un banc, el rellotge se'n va a l'altre, les agulles una o a dalt o a baix, en fi, tot això és el passat. I és per això que aquell disc m'ha fet ple de poder passar, perquè són segur que la gent d'Argelers s'han recordat d'en Joel Sastre, de la padrina d'en Jordi Barra, fins de tota la família d'en Jordi Barra. Ara anem a continuar amb un disc que també, bé, me direu, n'hi ha fora que per en Jordi Barra, perquè en Jordi Barra, bé, té un repertuari que és aire ordinari, és d'actualitat, bon, i el pròxim cop, ben segur, irem a atrapar disques d'un altre, bé, sempre tindrem en Jordi Barra d'actualitat, perquè no ens en podem pas passar, i ben segur, és d'Argelers, i primer cal fer passar la gent d'Argelers, i els altres, ben segur, bé, en fi, és un programa de català, és un programa que és obert a tothom. I ara anem a passar un disc que se diu L'Alistica. L'Alistica, ara en aquell moment, és un disc que de més en més actualitat, perquè tots els es que han partit del llur país, doncs, del llur viatge, que han partit cap a París, cap a Marseille o cap a dalt, al moment de les vacances tornen a venir aquí al Rosselló, tornen a venir a atrapar la família, i aquesta Alistica, que estan ben cantant d'aquí disca, ja els estira de més en més cap al bon temps, cap als parents i als amics que són aquí, i crec que l'Alistic hi ve farà ple encertents, ben segur que als altres els hi farà pas ple perquè els hi farà records, ben fent l'Alistica per Jordi Barra i ben segur que Pamboli. Bé, no, Jota, pensi que aquesta emissió s'acaba? I sí, ara estem entrant de desbordar, ens havíem donat fins a una hora i... Fa pares, si els altres arriben, bé, esperaran, eh? Bon, i llavors aquell disc, l'Alistica, m'ho cal dir perquè eren dos amics que l'han composat, són dos amics meus, Albert Bueno i en Jordi Barra, i quan s'han posat ensemble han seguit qualcom de molt bonic. Bon, i bé, ara s'hem arribat al bot, hi ha una hora que som aquí, hi ha una hora que estem entrant de xerrar i de fer parlar català. Crec que una hora, bon, és llarg per nosaltres, però la gent que ens escolten són segur que haurà passat a rebents, perquè una hora de català entre la música i el cants, i bé, és una cosa bonica, i remerceixi Frequència Sud d'haver deixat parlar pendent tot aquell temps, i Frequència Sud, ben segur, 428 3 MHz amb modulació de freqüència, i el telèfon 421 11 422. I bé, ara anem a acabar,
perquè s'hem provat de fer quelcom, si passa el que la gent en diran, si ho haurà anat bé o si haurem fet burricada, en fi, si pas, la gent ho diran. Si volem, si voleu que tornem a venir aquí a Frequència Suïta a tornar a fer una altra emissió a proper espriu o un poc més etofada, bé, teniu que telefonar, si seu vos que direu si no us cal tornar a venir. I ara anem a acabar perquè la gent arriben i ben segur, no els cal deixar l'antena, i anem a acabar amb un disc que en farem el nostre indicatif, puisque en cal un, i ben segur, la gent que me coneixen ja se m'ho fien, l'orellut. L'orellut.